Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Bon dia, estem a les portes d'un cap de setmana on la calor serà la principal protagonista. Ja tinguerem temperatures que a les zones del centre, de l'interior de la comunitat i fins i tot així a l'Asafor tocaren o superaren els 35 graus i el cap de setmana aniran encara pujant les temperatures fins que diumenge puguem tindre una lleugera baixada. Però abans d'entrar en matèria, de parlar de l'horatge del cap de setmana que vindrà marcat per la calor, volem fer un breu resum. Recordem que ahir comentàvem el comportament de les temperatures la passada primavera. Començarem parlant avui del comportament pluviomètric de la passada primavera. Així tenim, com la precipitació mitjana és normalment al conjunt de la comunitat valenciana de vora 131 litres per metre quadrat, en quan han caigut 112, per tant, estem parlant d'un 15% menys de precipitació de que sol ploure al llarg dels 3 mesos primaverals. Ahí tenim la mitjana de precipitació i tant enguany com l'any passat han quedat una miqueta per davall, però podem dir que ha sigut una estació on ha plogut més o menys el que tocava. Si veiem els total acumulats, veurem com ha sigut així a l'Asafor, en punts de la Marina, on més han plogut. Els colors verds, blaus, donen quantitats entre 150 i 200 litres per metre quadrat, mentre que hi ha zones del litoral i per litoral nord de Castelló o del sud d'Alacant, on apenes han caigut en els últims 3 mesos quantitats entre 25 i 75 litres per metre quadrat. Si veiem el següent mapa, es mostra el caràcter pluviomètric. Així a l'Asafor podem dir que ha sigut una primavera prou humida, també hi ha zones del centre interior de València o d'Alacant on ha plogut prou i a la resta ho ha plogut molt poquet o podem parlar d'una primavera molt seca, molt eixuta. Respecte a l'horatge de les últimes hores, el més significatiu ha sigut la pujada de temperatures d'esta passada nit. Hem començat el dia amb el cel completament lliure de núvols, si a cas destacarem els núvolets que es veuen al nord-est de la península, en punts de Catalunya, que són els que està desplegada afavoriran el creixement d'alguns núvols de tempesta que de refil ho podien tocar les zones de més al nord de la comunitat. Però sobretot destacar que esta passada nit hi ha hagut poblacions, especialment del litoral de la meitat sud de la comunitat, on hem tingut nit equatorial. Nit, això que vol dir que les temperatures no han baixat en tota la nit dels 25 graus. A les capitals la mínima ha sigut de 23 graus, però trobem temperatures al voltant de 25 a Gandia, a Xàbia, a Dénia, a Benidorm i 24 a Torrevieja. Per trobar temperatures una miqueta més fresquetes, on s'ha pogut dormir millor per la nit, hem d'anar al centre i cap a l'interior, on els valors més baixos queden al voltant d'aixòs 16 graus del Pinós, o els 10 que hem tingut a Utiel, al Toro, a Segorbe i Vistabella del Maestrat. Pel que fa ací a l'Asafor, les temperatures més altes, ja ho hem dit, no ha baixat la temperatura dels 25 graus en tota la nit a la ciutat de Gandia, 24 hem tingut a Oliva, 23 a Tavernes, a Botries o a Bellreguard, i a Barx també han pujat les temperatures a les zones on sol refrescar més, ha quedat al voltant dels 10 graus. Fem una breu pausa i tornem a les previsions del cap de setmana. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més.
és el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Podem esperar algun xicot de canvi diumenge, però de moment la calor serà qui predomini en la situació meteorològica i una calor que apretarà de valent. En l'esquema de la situació meteorològica hem de parlar de les altes pressions situades a l'Atlàntic i sobretot de les baixes pressions relatives fruit de la calor que es formen al centre de la península. Eixes baixes pressions relatives envien a partir de migdia i de vesprada vents del sud-oest, vents de llevet, que afecten les comarques més centrals de València, punts del sud de València i del nord d'Alacant, i així a la Safor es tradueix en eixa entrada de vents de llevet que després dispara les temperatures. Amb aquestes condicions veurem com en el mapa de 1.500 metres demà dissabte tindrem a migdia just l'embossament d'aire càlid, l'isoterma de 25 graus, pràcticament damunt la comunitat valenciana, i diumenge veurem algun xicotet canvi. Eixe embossament d'aire càlid es desplaça cap al nord d'Àfrica i tot i que tenim l'isoterma dels 20 graus damunt, són 5 graus de diferència i notarem com baixen les temperatures. A la resta de la península ibèrica, demà un dia assolellat a primera hora, però a partir de migdia creixeran núvols a tot el nord peninsular, especialment en zones de muntanya. Les temperatures encara per damunt dels 35 graus a la zona centre, tocant els 40 graus a Extremadura i a bona part d'Andalusia o de Múrcia. Així, a la comunitat valenciana també temperatures amb tendència a pujar. De fet, demà començarem el dia amb temperatures molt altes, no patirem pràcticament massa canvis ni les temperatures mínimes ni tampoc les temperatures màximes, i potser a última hora del dia tinguem més núvols, fins i tot alguna tronada, algun ruixat a les zones de muntanya de Castelló i del nord de València. A la resta veurem alguns núvolets, però el més important serà la pujada de temperatures o que es mantinguin molt altes les temperatures a tot el territori. De fet, tindrem temperatures que de nou tocaran els 40 graus a les comarques del centre i de l'interior, i això es tradueix en un risc d'incendis forestals molt alt a tota la comunitat valenciana, i atenció a aquestes tronades que poden formar-se de vesprada o a poqueta nit a les zones de més al nord, perquè algunes d'elles podrien ser tronades seques. De cara a diumenge, algun xicotet canvi, potser fins i tot a última hora del dia tinguem algun ruixat en punts de l'interior, pluges molt dèbils, poc importants, temperatures més baixes però ambient més bascós, perquè pràcticament durant tota la jornada tindrem el cel més ennuvolat. I per començar la setmana, poques novetats, continua l'estabilitat, i atenció, perquè les temperatures tant dilluns com dimarts tindran tendència a pujar. AgroSafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor.